Hola, avui us explicaré els 3 porquets. Hi havia una vegada, en una granja, una mama porqueta que tenia 3 fillets. Un porquet que era el més gran, un porquet que era el mitjà i un porquet que era el petit. I tots 3 volien anar a Corremunt. I la seva mare els va dir, com que ja sou grans i ho voleu marxar, doncs marxeu. I se'n van anar. I caminant es va fer fosc i van pensar, ens hem de fer una caseta. I el germà petit va dir, mira, jo amb aquesta miqueta de palla que he trobat em faré una cabanya de palla. I sí, es va fer una cabanya de palla i es va posar dins, ben amagadet. El segon va dir, oi, doncs jo amb aquests 4 troncs que he trobat me faré una caseta de troncs. I sí, es va fer la caseta de troncs i s'hi va posar dins. I el germà gran va dir, no, jo vull una caseta ben feta. Així que es va fer una caseta amb maons, ben feta amb ciment. I s'hi va posar dins. I vet aquí, que tots 3 estaven tan contents a casa seva. Però vet aquí, que al cap d'una estoneta va passar per allà un llop. I el llop tenia molta gana i va olorar i va dir, sento olor de porquet. I va començar a buscar. Mireu el llop que tenia molt bon nas. De seguida va trobar la casa del porquet que l'havia fet de palla. I va tocar a la porta. Toc, toc, toc. Qui hi ha? Va dir el porquet que estava a la casa de la palla. Soc el llop. Obre la porta. No. Doncs si no m'obres la porta, bufaré i bufaré i la porta tiraré. I el porquet deia, no podràs. Així que el llop va començar a bufar i la casa va tirar. I el pobre porquet se'n va anar corrents cap a casa del seu germà, on havia fet la casa de troncs de fusta. I el llop li va anar al darrere i va trobar la casa de fusta i va tocar la porta. Pom, pom, pom. Qui hi ha? Va dir el porquet, el segon, el mitjà. Soc el llop, obre la porta. No, que si obro la porta se'n menjaràs. Doncs bufaré i la casa tiraré. I va començar a bufar. I va tirar a la porta i els 2 porquets van sortir corrents cap a casa del seu germà. Ai, obre'ns! I es van posar a dins de casa del seu germà. I el llop va arribar de seguida i va dir, aquesta porta tornaré a fer el mateix. Va picar la porta, pom. Qui hi ha? Van dir els porquets des de dins de casa seva. Soc el llop, obriu la porta. No, que si obrim la porta se'ns menjaràs. Doncs bufaré i la casa tiraré. I va començar a bufar. I no va poder tirar la porta. I tots 3 estaven allà amagadets. I el llop, doncs tornaré a bufar. Però ja volia bufar, que la porta no tirava. Llavors el llop va dir, ja sé, passaré per la xemeneia. I es va enfilar per la casa, per la xemeneia. Però els 3 porquets ho van sentir i van posar una olla a sota la llar de foc, que bullís l'aigua i ple de foc, ben calent. I quan el llop va caure dins de l'olla, es va cremar el cul. I se'n va anar corrents i no va tornar mai més. I els 3 porquets es van quedar a casa seva, en aquella casa tan maca que havia fet el germà gran. I des de llavors, que encara hi són, i vés a saber, potser algun dia hi anem i encara els hi trobem. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.